pugen dalt de l'empostissat els falcons de Vilafranca, ja a punt amb la seva primera figura que faran a baix, arran de terra. Saludem el nostre comentarista falconer, un ex-falconer veterà, molt bregat i que ens ajuda any rere any. Aureli Ruiz, bon dia, bona festa. Bon dia, perquè com podeu veure les imatges, els falcons ja estan preparats, ja estan a punt, comencen a més amb la figura habitual que comencen totes les seves actuacions, que és l'escala, que és una figura en forma de piràmide, com més o menys la gent ja comença a visualitzar, i ja et dic, la figura més coneguda de totes, però és que a més comencen aquest any molt forts, perquè provaran l'escala d'11, que és una... 11 vol dir que són 11 persones que estan agenolades a terra, llavors cada pis va decreixent, 11, 10, 9, 8, 7, 6, fins a arribar a 1, i són els 11 pisos que ha de pujar l'enxaneta pel costat en forma d'escala. Ja veureu la manera de pujar. Bé, ja estan començant a pujar. En aquest moment s'està conformant aquesta piràmide, aquesta escala, amb els primers pisos. Fins ara és bàsicament la consolidació de la base. Una escala d'11 que no la veiem aquí en aquesta plaça des de fa 3 anys. Vull dir, els 2 últims anys havia estat de 10. Havia estat de 10. 10 havia sigut la fita històrica de sempre. S'havia aconseguit l'escala d'11 carregar-la l'any 93, però després va estar pràcticament 20 anys sense fer-se. És una figura molt complicada, que necessita sobretot molt d'equilibri. Penseu que el problema de l'escala d'11, la diferència de 11 a 10, o sigui, aquest pis de diferència, és sobretot perquè la fila del mig, el que està baix, està agenollat, o sigui, aguanta tot el pes sobre els genolls, amb la d'11. En canvi, la de 10 no, està acotat. I això sembla que no és una dificultat molt important, o sigui, molt més. Passar d'un pis a vegades sembla que no sigui res, però aquest pis aquesta dificultat és la que augmenta molt, en aquest cas, quan passes de 10 a 11. Com podeu veure, ja les persones que pugen els pisos superiors pugen pel costat, pujant aquests graons d'aquesta escala, i es van col·locant. Veieu ja que ja tots els nens estan pujant. Està posada ja l'escala aproximadament en el pis de 3. Entren els dosos, o sigui, els dos, el pis de 2. Després es posarà la persona que va a 1, la noia que anirà a 1, i l'enxaneta a sobre s'ha de posar dreta i amb els braços en creu, com és la figura típica del que és els falcons. Però la veritat és que molt bé, en aquest moment han carregat l'escala d'11, ja comença la baixada d'una manera tranquil·la. La veritat, molt sorprenent, perquè els assajos no havien anat tan bé com ara, i realment no sembla que estiguin patint. Sí que estan patint molt, perquè veieu que m'estan botant, estan patint, però han aconseguit salvar la sortida dels nens i ara ja es comença a estabilitzar el que és l'escala. Realment fantàstic, perquè com he dit abans, en els assajos no havia anat tan bé. S'havia intuït que hi havia la possibilitat de fer-la, però, com hem comentat al principi, des de feia 3 anys que no es feia, va ser una figura que durant 20 anys no es va aconseguir mai, i ara, avui, hem vist com, ja podem dir, descarreguen l'escala d'11. Realment el nivell dels falcons altíssim, estan contentíssims, la gent crida, la plaça crida, ells mateixos criden, veureu ara que començaran també a saltar perquè realment estan molt satisfets, però penso que quasi ni s'ho creuen. És que ha estat impecable. Sí que se'ls ha vist patir una mica, però l'estampa era impecable, fantàstica. És una figura estèticament molt maca, perquè és la piràmide, veieu com estan emocionats, aquí veiem les mares de les noies que pugen, perquè les conec, i estan realment... Que jo penso que és que fan cara de sorpresa perquè és que no s'ho creuen, que hagin pogut aconseguir d'aquesta manera, podríem dir, tan fàcil, no?, com la que hem vist, aquesta escala d'11. És una virtut dels falcons, que sempre que porten a terme figures, construccions difícils, no te n'adones, no? Ho fan així de fàcil. El problema és que els falcons de Vilafranca no tenen competència, així com les colles castelleres i altres colles d'altres municipis, d'altres ciutats, que estan a un nivell molt similar al que podria ser els castells de Vilafranca o els xicots de Vilafranca. En aquest cas, els falcons no tenen aquesta competència i